Doncs estem aquí amb l'Eloi i el Marc de Trinxeres. Ens podeu explicar en què consisteix el nou programa? Sí, el nou programa és un recorregut per l'últim front de guerra de la Guerra Civil a Catalunya, l'any 38, que és un front que ressegueix els rius, el Noguera Pallaresa, el Segre i l'Ebre. I el que busquem, amb el Marc i el Carles Costa, que som tres, que anem a peu amb motxilles, doncs que queda de la Guerra Civil 80 anys després. Que queden vestigis, trinxeres, búnkers, escenaris bèl·lics, escenaris de combat, i que queda amb la seva gent, que és el gran valor, l'emoció, els testimonis, la gent que encara ha viscut i gent que encara al segle XXI doncs, pateix encara els efectes d'una guerra de fa 80 anys. No? Quines conclusions heu tret a partir de la gravació del programa? I jo, per mi, la més important, que no sé si compartiràs, és que la guerra no s'ha acabat, que no s'acaba mai, que una guerra sempre deixa unes ferides obertes, que 80 anys després la guerra per mi no està tancada. La gent encara té memòria viva, la gent que la va viure, però fins i tot els descendents de la gent que la van patir també la pateixen d'alguna manera. I per mi ha estat el que més m'ha frapat, descobrir que 80 anys després la guerra encara no s'ha acabat. Jo comparteixo, i l'exemple de que comparteixo això i que hem viscut és que truques a qualsevol poble, de qualsevol porta de qualsevol dels pobles on hem estat, hi ha una història relacionada amb la guerra. Una història de present, de passat, relacionada amb aquests fets que van passar fa 80 anys. No? I quan podrem veure el programa? Estem pendents de que ens ho confirmin, si al gener, si a l'abril té pinta d'anar a la primavera, i estem pendents de que hi hagi una confirmació en la definició definitiva de la programació. D'acord, doncs moltes gràcies i molt èxit. Que vagi bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies.